tots volem reflexionar sobre l'humor, saber, per exemple, si té límits. I això és el que hem preguntat a tot un expert en la matèria, l'humorista de Terrassa, Eduard Biosca, que dona vida al popular senyor Buigas. L'Eduard Biosca es defineix com a humorista abans que actor. Amb més de 30 anys d'experiència fent riure des de l'escenari, aquest terrassenc és conegut sobretot per encarnar el senyor Buigas. Segons Biosca, una de les claus per aconseguir fer riure és compartir uns referents molt clars amb el públic. El lloc on vius i estar connectat amb el que t'envolta també és important a l'hora de decidir què és el que pot fer gràcia i què no, perquè han de ser coses que la gent conegui molt ràpidament. No només els ha de conèixer, sinó molt bé. Així doncs, el qui vol fer riure i el qui riu han de tenir un referent comú que els faci riure. I en aquest sentit, l'humorista garenc té tan clar d'on ve l'humor com cap a on hauria d'anar. Jo crec que l'humor va començar agafant el tonto del poble i enrient-se d'ell. Jo crec que és el més bàsic, i això encara en riure-se'n de frics i coses això, jo trobo que hauríem d'anar una mica més amunt. Si ens hem de riure algú, que sigui com més poderós, millor, no? En els darrers temps, xarxes socials i sentències judicials han convertit en recurrent el debat dels límits de l'humor. Per Biosca, una cosa és perseguir broma judicialment i una altra que una broma simplement sigui de mal gust, sense que ser curós amb escollir de què ens en riem signifiqui que no es pugui fer broma de res. No, és que fer les coses bé és més difícil que fer-les malament. I després una persona que és mandrosa diu, ostres, abans era més fàcil. Bueno, sí, ara és més difícil, però és més difícil perquè ho volem fer-ho bé. Si mires Dinamarca, si hi ha molts humoristes que són molt agressius i tal, fa que hi hagi més violència al carrer? No. Per tant, el debat està acabat. Ara, el bon gust va evolucionant i això ho anem veient, tu i jo, i ho veiem els humoristes com ho veu el públic. El darrer espectacle del senyor Buigas, titulat L'eminència humana, s'està representant a Terrassa des del desembre, a la Coral de Prodis. La pròxima sessió, aquest dimecres, a 2:15 del vespre.